Esta me l'apunté. Esta me l'apunté. En que no vos pilla la tele prou. Ja sabeu que després eixiu en la tele i queda fatal. En callejeros deuríeu d'eixir. Ai, ta mare que diria, filla, ta mare que diria. En fin, al control tècnic, Carles. Martin is my boyfriend, Ricky Martin is my boyfriend, tiene un voltaco que no es normal. On no va posar, Carles? Tiene un bultaco que no és normal. Que fuerte. Carles, torna-ho a ficar. Per favor, que és molt heavy. Ricky Martin is my boyfriend, Ricky Martin is my boyfriend, tiene un voltaco que no es normal. Hi ha un bultaco. Té un voltaco que no és normal. Sí. Estava un poco ebria, també, eh? Sí, No, però qui és esta? canta un poc ebria, no Qui sé és? qui és, però està ebria, segur. És que un amic teu que canta allà, En sèrio? que està enamorat de Ricky Martin. Per Sí? això diu my boyfriend. Pues així unes fotos estos dies en el seu boyfriend, de veritat. Ah, sí? Però és un amic teu, Carles. Que està enamorat de veritat, del Ricky Que Martin. vinga al programa. Per favor, i canta aixina? En sèrio? El volem, Volem que vinga al programa. el volem. Està Sí, per favor, diu que és un tros de la cançó. Volem la cançó sencera. Mos enxissa. Volem que isca a la llum eixe talent, eixa creativitat. Diu, igual el presentem per Eurovisió. Güey, pues mira, tranquilo, cariño, millor que ell, segur. En fin, ratolins, benvinguts, ben estimats, ben hallats, ben ubicats, ben Ben de tot, de tot. ben de tot. I que sort que teniu, els que viu a les illes, a Catalunya, a Castella-La Manxa, a Aragó, a Múrcia, que també ens podeu escoltar. Ja som rics, així. No mos fa falta res. Veus? Elena, de veritat, és que... Gràcies, Buah, home. gràcies. Jolines. Buah, t'ho Ricky puesto Martin. tontorrona. Ricky Martin is my boyfriend. Ricky Martin is my Ricky boyfriend. Martin is my boyfriend, Ricky Martin is my boyfriend, tiene un voltaco que no es normal. Té un bultaco que no és normal, tia. Comacho, pórtalo, per favor. Però la cançó no la tens sencera? Que llàstima. A l'aconseguiré. Com és que has portat ixe trosset i... És com portar un tros de pastís, tio. O sigui, a dir, tinc la tarta en casa i només he portat un tros. I el trossis està boníssim. Está buenísimo. Tiene un bultaco que no es Ricky normal. Martin is my boyfriend. Na. Bueno, i el Rafa Ferrer Navarro li diu totalment d'acord a Helena.